I és tan fort com t'ha dit. Vinga, nois, és hora de continuar entrenant. Ai... Doncs què hi farem? D'acord, us tornaré a ensenyar el tercer nivell de força dels superguerrers. Genial! De veritat? Però de part vostra m'heu de prometre que us entrenareu de valent. Sí, sí. Oh, però que ets boig. Gastant tanta energia només escurçaràs la teva estança a la terra. De totes maneres, se m'hauria d'exaurir el temps. Son Goten, Trunks, fixeu-vos-hi molt bé. Esclar! Això és un superguerrer. És el nivell de superguerrer que ha superat la força dels superguerrers. El segon nivell de força. I ara... Però això què? Això és un superguerrer de tercer nivell. És brutal! Ai, ai, tanta força! Què t'ha agafat? Son Goku! Estic bé, cor petit, no et preocupis.